La Federació Moros i Cristians Palmiters d'Aldaia celebra el mig any. A la plaça de la Constitució es concentra un programa reple d'activitats per a tots els públics. De matí, els castells inflables i la xaranga seran els protagonistes. De vesprada, a partir de les 7, es celebrarà la desfilada i després es tancarà la jornada amb una discomòbil després d'un sopar de faixat. Conta'ns en què consisteix un poc la jornada d'avui. El evento de hoy es el Michan Fester, en la cual pues estamos todas las comparsas de Aldaya. Desde por la mañana almorzamos, comemos, luego hacemos un pequeño desfile por la tarde a las 7, informal, pero bueno, el resultado es pues estar todas las comparsas juntas y pasar un día de Chermanor y estar entre nosotros. Què representa per a Aldaia la festa de moros i cristians? Bueno, la representació d'esta festa d'entrada és retrobar-la de fa molts anys que s'havia perdut, i la Federació de Palmiters de Moros i Cristians ha entrat molt fort en ell. Ja som 16 filades, 9 mores i 7 cristianes, quasi 300 participants, i la veritat és que avui és un clar exemple de que torna amb força la festa de mig any i, com veu, està de gom a gom. Com a alcalde és una satisfacció, sobretot perquè ho hem dit moltes vegades, les festes en Aldaia les fa la gent, els col·lectius, en aquest cas els moros i cristians. A mi, especialment com a alcalde, em fa goig que sigui la pròpia gent la que dinamitza l'activitat social, cultural, en aquest cas festiva, i per tant és una satisfacció. En aquesta línia també intente participar intensament en les festes, cada una de diverses, hem passat les falles, ara estem els moros i cristians, després les festes del nostre poble, viure-les intensament des de dins, compartint en la gent. Jo soc moro, però intente viure totes les que són festes, les tradicions i sobretot fer poble.